tard, doncs... Esquerra Republicana de Catalunya es presenta a les eleccions del 14 de febrer amb propostes per a la reconstrucció de país tenint en compte la situació actual i a la vegada vol caminar cap a la independència. Així ho va explicar Irene Aragonès, número 3 de la llista d'Esquerra per Tarragona, en l'acte de campanya celebrat a Vandellòs el passat dissabte 6 de febrer. Aragonès va demanar també que, malgrat les difícils circumstàncies en què ens trobem, la gent vagi a votar. La pandèmia ens ha deixat el país molt afectat, evidentment. Estem parlant de que no únicament hi ha hagut afectat un sector, sinó que el proper govern de la Generalitat i el proper president de la Generalitat de Catalunya, que serà, evidentment, en Pere Aragonès, haurem de fer una reconstrucció de país per fer front a totes les mancances que s'han produït. Sobretot atenent les persones, perquè els sectors més afectats, a part de l'economia productiva, també hem detectat tota una sèrie de deficiències en la gestió pública. Nosaltres animem a votar per evitar que aquest bloc del 155 converteixi la Generalitat de Catalunya en una sucursal de la Moncloa, enfront d'un govern republicà d'esquerres que busca la igualtat d'oportunitats i la justícia social. L'acte de campanya va comptar també amb Josep Rufà i Sergi Monconill i amb la presència i el suport de la regidora de l'Ajuntament del municipi, Esmeralda Saladier.